El president de la Generalitat, Ximo Puig, s'ha reunit amb els membres de la taula de la ceràmica a Castelló per a mostrar el suport de la Generalitat a este sector. Un dels anuncis que ha realitzat Puig és el de la línia de préstecs subordinats destinats a empreses exportadores amb dificultats o que exporten a països en risc, però amb gran potencial de futur. Aquí, en el nostre àmbit, vamos a dar créditos a la exportación a través del IBF mediante préstamos subordinados. Estarán operativos desde Este primer semestre se podrán solicitar directamente al Instituto Valenciano de Finanzas y con un riesgo diferencial para empresas que vayan con, ...que tengan dificultades o aquellas que exporten a países en riesgo. Puig ha señalado que el consejo al que la cerámica siga un motor importante de la comunidad y Perella se está trabajando para que la Seúa Producción tenga el peso que requerís en una industria como esta. Nuestro planteamiento del gobierno es. A ...aprovechar todas esas instalaciones... ...que en un momento se hicieron... ...y que no tenían contenido... ...para que realmente lo fundamental... ...que es el contenido, sea lo que prime. Després de la reunió... ...a la qual han assistit els consellers d'Hisenda... ...d'Economia i d'Habitatge... ...el cap del Consell ha detallat una sèrie d'accions... ...que ja s'han posat en marxa amb el suport del seu govern. S'ha obert una nova línia de préstamos per a la inversió... ...publicada a convocatòria fa aproximadament 15 dies con intereses que van del 0,10 sí, 0,10 al 1,1 ya se han acogido en este breve tiempo en menos de 15 días tres empresas en créditos de 1, de 2 i de 4 milions i medio. D'altra banda, el cap del Consell ha assegurat que s'està treballant en un acord sobre els cànons a l'eliminació de residus i la dotació de bonificacions i exempcions de quantitats perquè els desaprofitaments es tracten d'acord amb la normativa europea.